som els que seguim creient que s'ha de canviar la societat, que s'ha de canviar la realitat i que hem de fer la revolució. Encara hi creiem, jo hi crec encara, que s'ha de fer la revolució. Si no, vaya merda, no? Per 4 dies que estàs vivint i no pots canviar les coses, no? I això em porta a ser actiu, encara amb la mesura en què puc. Si arribeu en la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'hagueu avançat, que no em sabré resignar a no ser el millor vianant, l'atleta més fornit i el més frondós amant. I no em vulgueu consolar. Doncs el meu pare era dramaturg i les vetllades que fèiem a casa, on el meu pare seguia escrivint obres de teatre i reunia una sèrie d'actors que venien a escoltar les obres, no? I això em va impactar moltíssim, no? Aquesta atmosfera teatral clandestina gairebé, no? Va ser, jo em penso, el que em va fer decantar cap al teatre i cap a la interpretació.